En aquesta nova entrega de Tenis Català Televisió reviurem el Campionat de Catalunya Sub-11, celebrat al Tenis Berà, el Sub-13 que el va acollir el Club Tenis Mataró i el Sub-15 que va tenir lloc al Club Tenis Lleida. Per últim reviurem la Diada del Tenis Lleidatà, celebrada al Club Tenis Urgell. Comencem! El Club Tenis Berà va acollir del 22 al 28 de juliol el Campionat de Catalunya Sub-11, que va finalitzar amb les victòries de Victoria Meza i Tim Franco en els quadres individuals. En el quadre individual femení, la jugadora del Cercle Sabadellès es va proclamar campiona després d'imposar-se en la final a Anna Serafimovic per 6-0 i 6-1. Meza va fer un torneig molt sòlid, només cedint 4 jocs en tot el campionat. Crec que per guanyar el torneig he hagut d'aguantar molt a un ritme intens i crec que el partit més difícil ha sigut el de l'Anna, perquè ella m'ha aguantat molt la bola i m'ha tornat la majoria de les meves definicions i m'ha costat molt. Dono les gràcies als meus entrenadors i a les meves amigues perquè sempre m'han estat apoyant, igual que la meva família. En la prova masculina, el campió va ser el tenista del Club Tenis Cabrils, Tim Franco, que va superar Aaron Jiménez per un doble 6-2. Aquest torneig m'ha agradat molt, tots els partits, molt ben organitzat. Agrair a en Marc, a en Lucas i al Marc Petit, que no està aquí, als meus pares i a la família en general. I el partit més difícil ha sigut avui contra l'Aaron, que clar, m'ho ha complicat molt i ha jugat molt bé. Jo crec que la clau de la victòria ha sigut entrenar cada dia amb el màxim esforç possible i sempre centrat en l'entreno. Pel que fa als dobles, en la prova femenina, les campiones van ser la parella formada per Martina Soteras i Victoria Meza, en imposar-se a Carla Mas i Chloe Rius per 7-5 i 6-0. En el quadre masculí, Amadeu Jordi Piqué i Aaron Jiménez van superar a Hugo Muñoz i Jaume Montero per 6-1 i 6-3. En el mix, Marc Fernández i Chloe Bru van vèncer a Jaume Montero i Carla Mas per 6-3 i 6-4. El Club Tenis Mataró va ser la seu de l'1 al 7 de juliol del Campionat de Catalunya Sub-13, que va comptar amb la participació de més de 140 jugadors i jugadores. En la prova individual femenina, la jugadora del Club Esportiu Laietà i primera cap de sèrie del torneig, Judit Pla, es va proclamar campiona després d'imposar-se en la final a Liliana López per 6-1 i 6-0. La Judit només va cedir 6 jocs en tot el campionat. Aquesta setmana ha sigut molt bonica perquè he pogut competir molt a gust en aquest club gràcies a l'organització i també gràcies als meus entrenadors i als familiars que m'han donat tot el suport. Jo crec que el partit més difícil va ser el de quarts o el de semis, que els punts eren molt llargs i em vaig cansar molt. La clau de la meva victòria jo crec que ha sigut molta intensitat en tots els punts, lluitar-los tots i molt de marge i molta solidesa. En el quadre individual masculí, el campió va ser Álvaro García. El tenista del Reial Club de Tenis Barcelona, segon cap de sèrie, va superar a Carlos Marín per 6-4 i 7-5. Aquesta setmana m'ha paregut molt bona, sobretot els partits, l'organització, els àrbits, etc. El partit més difícil va ser abans d'ahir a quarts, que vaig jugar contra Marc Pellegrin, perquè em vaig sentir molt bé, vaig tindre males sensacions i ja està. La meva estratègia era aguantar 2 o 3 boles per després ja canviar i res més. Agrair als meus pares, als meus entrenadors que estan cada dia allí i també agrair a l'organització com l'àrbit Dani, etc. Donar l'enhorabona al Carlos Marín per el torneig que ha fet, també per el torneig que ha fet i com ha jugat. Jo tampoc m'ho esperava que estigués aquí, però ha sigut un partit molt intens que podia haver guanyat ell tal com jo. Pel que fa als dobles, en la prova femenina, les campiones van ser la dupla formada per Natàlia Eras i Liliana Chetri després de superar Judit Pla i Laia Lozano per 6-3 i 6-2. En el masculí, Álvaro García va repetir triomf
fent parella amb Marc Schulz. Els jugadors del Reial Club de Tenis Barcelona es van imposar a Marc Pellegrini i Pol Mas per un ajustat 6-4, 2-6 i 10-5. En el mixt, Antoni Gómez i Judit Pla van superar Carlos Marín i Natàlia Eras per 7-5 i 6-4. El Club Tenis Lleida va acollir del 15 al 21 de juliol el Campionat de Catalunya Sub-15, que va acabar amb les victòries de Vanessa Vaselinova i Àlex Escofet en els quadres individuals. En la prova femenina, la jugadora del Club Tenis Sabadell es va proclamar campiona després d'imposar-se en la final a Sofia Albiach per un doble 6-1. Aquesta setmana crec que l'he portat molt bé, molt tranquil·la, competint bé. El meu partit més dur va ser de les quarts de final, que el primer set va ser molt dur, contra una nena que va jugar molt bé, i la clau crec que va ser que vaig estar molt tranquil·la durant tot el torneig. Moltes gràcies al meu club, que m'ha portat durant tota la setmana. En el quadre masculí, el campió va ser el tenista del Reial Club de Polo, Àlex Escofet, que va superar a Marc Puig per un doble 6-4. Hola, soc l'Àlex Escofet i he guanyat el Campionat de Catalunya Sub-15. He de donar les gràcies al Club Tenis Lleida per el que m'ha ofert i el meu partit més competit ha sigut de les semifinals, encara que el meu partit clau per la victòria ha sigut la final, encara que ha sigut molt disputada i molt dura. I felicitar també al Sergi, que és el meu entrenador, i tots els que m'han donat el suport per la final. Pel que fa als dobles, a la prova femenina, les campiones van ser la parella formada per Martina Bota i Anna Maye, després de vèncer a Cèlia Torrelles i Maria Pardo per 6-2 i 6-1. En el masculí, Jean García i Ricard Lázaro es van imposar a Víctor Palomar i David Sánchez per 6-2 i 6-4. En el mix, Cèlia Torrelles i Bruno Melé van vèncer Edu Ortiz i Ada Cintire per 6-0 i 6-1. Les instal·lacions del Club Tenis Urgell van ser l'escenari el divendres 30 de juny d'una nova edició de la Diada del Tenis Lleidatà. La Diada va comptar amb la presència de l'alcalde de Lleida, Félix Larrosa, el regidor d'Esports, Jackson Quiñoez, el president de la Federació Catalana de Tenis, Jordi Tamayo, el delegat territorial de la Federació Catalana de Tenis, José Luis Solans, així com el president del club anfitrió, Òscar Villaverde, a més de presidents, directius i jugadors i d'altres clubs. En total, unes 150 persones es van aplegar per assistir al reconeixement als equips campions de la Lliga Terraferma, així com a clubs, jugadors i jugadores pels seus èxits a nivell català, estatal i internacional. Pel que fa als guardons corresponents als campions i subcampions de la Lliga Terraferma, els clubs reconeguts van ser el Club Natació Lleida, el Club Tenis Lleida, el Club Tenis Mollerussa i el Club Tenis Urgell. Quan als premis individuals es van entregar reconeixements a Iñaki Masip, Antonio Carreño, Álvaro García, María Pardo, Cèlia Torrelles, Víctor Palomar, Astrid Rojas i Zenaida Ruiz.